A Bigues i Riells, la Fira de Santa Llúcia ha batut el rècord de parades. Per primera vegada, les inscripcions es van haver de tancar abans d'hora per la gran demanda que hi ha hagut. Paradistes vinguts de fora, però també del municipi. La majoria promocionen productes nadalencs, de decoració o complements que han fet ells mateixos. L'objectiu de tots és donar-se a conèixer. Nosotros vendemos lo que es el tema de cuellos, ¿vale? Que bueno, hemos pensado que iba a estar bien por el invierno, gomas del pelo, gorros variados, de caballero, de senyora, jerseis. La gent s'apropa, pregunta preus, estan comprant, sí, no ens podem queixar, no ens podem queixar. El més guai és que la gent diu, ostres, no? Que a la gent li agrada el que tu fas, no? I és com molt motivador, no? Fem bosses de berenar, bosses de compra, són pintades a mà, bueno, anem fent coses. Sí. Som tres i ens ho repartim, una dissenya, un altre pinta i un altre cus. La majoria fan un balanç positiu de les vendes que han fet. Entre els centenars de visitants que han passat per aquesta fira s'hi compta també un carter reial.